El paper de Joan va ser fonamental, perquè com diu el refrany o el dit que s'estila en termes de conservació, no se pot conservar el que no es coneix. I és ben clar que ha sigut la persona que més ha ajudat a divulgar el coneixement de la nostra flora en el territori valencià. Ha sigut el treball de Joan Pellicer, tant en els llibres com particularment en la participació en el programa Medi Ambient de la cadena Punt d'Or de la Ràdio Televisió Valenciana, va ser, diguem-ne, un abans i un després. És un poc, podríem fer, encara que en la seva traslació, pues una comparació, per exemple, en els programes de fauna ibèrica que feia, per exemple, Félix Rodríguez de la Fuente. I de fet hi havia un públic realment nombrós esperant tota la setmana per tal de poder veure el seu programa, fins al punt que en aquells pobles en què ell va fer més feina d'estudi etnobotànic, pues li deien l'home de les plantes, i pràcticament era, vull dir, el seu treball en aquest sentit ha sigut, dirien, que impagable. Hi ha moltíssima gent que, de fet, no ha tingut a l'abast fàcilment una literatura, no ja científica, sinó merament divulgativa, que permetera a la gent conèixer la identitat de moltes de les plantes que té al voltant. I algo que és molt important és no sol la identitat, sinó la utilitat, que és el que permet fixar un poc el nom de les plantes a la gent en el cap. Si parles exclusivament, li dius un nom científic, la gent, òbviament, això oblida. Quan dius esta planta serveix per això i allò altre, es queda molt més fixat al cap. Sí, és una llàstima, perquè realment ha fet Joan en el seu treball molt més que pràcticament tota la ciència valenciana, intentant conscienciar a la societat de el que tenien com a patrimoni, el que podíem estimar aquest patrimoni i d'alguna manera el com conservar-ho. Hi ha més una qüestió que és molt important: la ciència és molt escèptica, no lliga pràcticament res, mentre que en llegir qualsevol text de Joan us adona que hi ha darrere una visió holística de tot el territori, en la qual d'alguna manera tot està lligat. Diguem-ne que aquest concepte de Gaia que va estendre fa unes dècades, en ell era un clarament viu, és a dir, ell realment d'alguna manera interconnectava el coneixement de la flora i del territori en tota la cultura i en tota la història de cada poble, i això era molt important. Ell no veia simplement una planta, veia darrere generacions de gent que havia usat això, i aleshores això és pràcticament impossible d'expressar en termes científics. I com diria jo, bueno, pues que el món acadèmic se ho va perdre, no era exactament al contrari com se pot veure des de fora, no?